Hola, com esteu? Soc Pepa Guardiola, escriptora, i també he sigut mestra molts anys al Col·legi Port de Sàvia. Aquí estem al meu estudi biblioteca, on he preparat moltes classes quan feia de mestra i on ara i abans he escrit molts contes, llibres i novel·les dels que he publicat i vosaltres podeu llegir. No sempre escric a l'estudi. Moltes voltes me visc aquí fora, a l'Anella, perquè aquí tinc molt bones vistes i m'inspira veure la natura, veure el jardí i veure els animalets que hi viuen. Este és el meu jardí. El cuide jo, Mireu que bonic. Però anem fora i vos llegiré un conte. Vaig a llegir-vos un conte que es diu Papallones de primavera, perquè estem a primavera. La primavera ha començat i els jardins estan brillants. Pamela i els seus amics van a berenar al parc. Els acompanya Alicia, la tia d'Elies, una dona amable i atenta. Alicia du un vestit roig amb dibuixos de papallones. Sembla una rosa. Fa poc el parc estava gelat i blanc de neu, comenta Ximo. És cert, respon Alicia, però ara l'amo és el sol i els seus rajos donen calor i color. Sí, però també han arribat les mosques, els mosquits, les vespes, es queixa Pau. Mira, Alicia, tens dos papallones. Unes papallones que volejaven pel parc han vingut a posar-se damunt del vestit d'Alicia. Ui, venen a visitar les papallones del teu vestit. Deuen pensar-se que són de veritat. I Alicia les acarona i les papallones se'n van volant. I això és tot. Si vosaltres apreneu pront a llegir i escriure, podreu llegir contes com aquest i inventar-vos contes vostres i escriure'ls també. Ens veiem. Adeu!